reduir la taxa de fracàs escolar. Aquest és l'objectiu que persegueix la mesura de govern presentada al plenari d'aquest mes de juny. La idea és oferir a un nombre significatiu d'alumnes d'ESO l'oportunitat de tenir un suport a l'estiu per superar els exàmens de recuperació del setembre. Així, des d'aquest mes de juliol es faran activitats de reforç als alumnes, incidint particularment en els centres amb població més vulnerable, amb major nombre d'immigrants i amb resultats acadèmics inferiors a la mitjana. Actualment, un 85,7% dels alumnes barcelonins es graduen en educació secundària. També es posa en marxa un programa de suport a les famílies i un projecte de reforç educatiu a les biblioteques municipals. Hem d'anar a buscar unes mitjanes més altes. La Unió Europea ens ho marca, 85, i estaríem en aquests moments complint aquestes xifres i ens podíem quedar així, però no és l'objectiu. Jo crec que l'objectiu és anar a atacar tota aquesta franja, aquest 10, 15, 20% d'abandonament d'estudis, de no graduació, i hem d'anar a atacar i hem d'anar a buscar el 100%. Durant el plenari també s'ha presentat un informe que mesura l'impacte que genera en la ciutat la cultura popular. El document conclou que en total un 7% dels barcelonins participen al moviment festiu. Estem parlant del voltant de 117.718 persones que dediquen tardes, vespres, nits a la cultura popular. Són persones que des del voluntariat participen activament en crear ciutat, en crear cultura, en crear identitat i també en facilitar la cohesió de la ciutat. L'informe també apunta que les entitats de cultura popular fan més de 6.000 activitats a l'any a la capital catalana.